Hola, en este tutorial aprenderemos los colores en catalán. Groc, groc. Taronja, taronja. Lila, lila. Rosa, rosa. Negre, negre. Blanc, blanc. Vermell, vermell. Marró, marró. Gris, gris. Blau fosc, blau fosc. Blau clar, blau clar. Verd fosc, verd fosc. Verd clar, verd clar. Daurat, daurat. Platejat, platejat. I, per acabar, el més important. L'arc de Sant Martí. L'arc de Sant Martí.